suscríbete, que no te cuesta nada, y dale me gusta, que es gratis. Antes de empezar, no te olvides de darle me gusta, pulsar el dedito de arriba, que no te va a costar nada, es totalmente gratis, para que este vídeo llegue a más culés como tú. ¡Buenas amigos culés! ¿Qué tal estamos? Voy a empezar este vídeo hablando de Xavi Hernández. Se me ha puesto injustamente la etiqueta de ser hater de Leganense. Y eso naturalmente pues no es verdad. Primero no soy hater de nadie. Y mucho menos de Xavi. El entrenador de Barcelona es una leyenda. Es uno de los mejores jugadores de la historia del Barça. Uno de los tres mejores centrocampistas, en mi opinión, de la historia del fútbol. Pero como entrenador pienso que no ha dado la talla. Y a mí no me va el argumento ese de que ganó la liga, porque primero el fútbol es un deporte que no entiende de pasado. Si fuera así, pues tampoco hubiéramos echado a Ernesto Valverde por ganar dos ligas, dos copas de rey, una supercopa de España, llevar al equipo a semifinales de Champions, etc. Y tampoco hubiéramos echado a Ronald Koeman por ser él también una leyenda, que con su gol de falta ganamos la primera Champions de la historia, y también naturalmente por ganar la Copa del Rey como entrenador del Barça. El otro argumento de los palmeros de Leganense, que no lo podemos echar porque apuesta por los jóvenes no sé qué, no sé cuál, pues Ronald Koeman también apostaba por los jóvenes igual o incluso más que él. Así que esos argumentos, baratos en mi opinión, de que por eso no podemos echar a Xavi, sinceramente es algo ridículo. Pienso y sigo pensando, hasta el momento, que es un error mantenerlo como entrenador del Barcelona y que deberían haberlo echado por no tener todavía el nivel de entrenar a un club grande como el FC Barcelona. Es decir, sigo sin estar de acuerdo en que Xavi siguiera como entrenador del Barça. Naturalmente, respeto la opinión de los culés que piensan lo contrario, pero no la comparto. Otra cosa importante es que Xavi, con su juego de que me voy, me quedo, pues ha demostrado que tiene poca seriedad. Primero como persona, y luego, lógicamente, como entrenador. Los responsables del show que hemos montado ayer es, naturalmente, Xavi Hernández, pero también la directiva, encabezada por Joan Laporta. Ahora sí, y quiero dejar claro, para que no haya una confusión, ya que Xavi va a seguir, y ni yo, ni todos los culés del mundo lo podemos cambiar, pues creo que hay que apoyarlo. Y yo lo voy a apoyar. A partir de hoy, voy a apoyar a Xavi Hernández, porque como culé es mi deber apoyar al entrenador del Barcelona, sea quien sea. Si vuelve a hacer las cosas mal, como la temporada pasada, y cagarla en casi todos los partidos cruciales, lo voy a volver a criticar. Que eso quede claro, porque primero soy del escudo y del Barça, por encima de todo y de todos. Ahí lo dejo. Y ahora vamos a escuchar parte de la rueda de prensa que ha dado Xavi ayer, que dio la vuelta al mundo y que a estas horas sigue dando mucho que hablar. Vamos a por ello. Bon dia a tothom, moltes gràcies a tots per ser aquí. Bé, en primer lloc, intentaré ser breu i explicar-me doncs els motius principals d'aquest canvi de rumb, no? Aquest canvi de decisió, no? Bé, sabeu que sóc molt barcelonista, gràcies Presi per les paraules. Jo el que intento sempre és fer el millor pel club, sóc un home de club, em coneixeu, i el més important és pensar en l'entitat. Ahir quan ens reunim amb el president, bé, ja sap que li poso el càrrec a disposició, que pensant sempre en la prioritat com a home de club, però bé, denoto una confiança molt gran per part del president, de tota la junta directiva, Rafa, de l'àrea esportiva, d'Eco, molt agraït, amb Boyan i companyia, de tota la junta,
també ha sigut molt important per prendre aquesta decisió de canvi de rumb a la complicitat i el suport dels jugadors, dels futbolistes. M'han fet veure doncs, que aquest projecte crec que ha de continuar. Com bé ha dit també el president, creiem en l'estabilitat del club. Això és un projecte que jo ara he vist que no està acabat, que l'hem de continuar, estem treballant bé, tot i aquesta temporada doncs, segurament no aconseguirem cap títol, però ja és un projecte guanyador. I a partir d'aquí la il·lusió dels barcelonistes. No? L'afició també m'ha fet veure doncs, que hem de continuar, que hem de seguir treballant, hem de seguir lluitant, i per tant aquestes són les raons principals del canvi de decisió, no? Del canvi de rumb, i sobretot que em veig amb forces. Em veig amb forces, em veig amb capacitat, l'staff també m'ho ha fet veure, i en definitiva pel bé del club. Penso pel club, penso el millor pel club, així ho vaig entendre el mes de gener, que el millor era decidir marxar per un canvi de rumb. La dinàmica va estar positiva durant 3 mesos, i a partir d'aquí doncs, ens vam sentar amb el president i en 2-3 minuts ens vam entendre perfectament. Per tant, ell és tant o més barcelonista que jo, i el que intentem és el bé del soci, el bé del club. Per tant, molt agraït, penso que és la millor decisió, i a partir d'ara doncs, a treballar amb tota la il·lusió del món, amb aquesta estabilitat, i content i agraït. Així que moltes gràcies a tots. Sí, senyor. De preguntes. Primer, Marc Brau, permeteu-me la roda de premsa. Acte, com sempre, d'intentar explicar-nos en primera persona de totes les coses que passen al club. La roda de premsa no la farem eterna, la farem durant mitja hora. Les preguntes que entrin seran les preguntes que es podran respondre. Ho dic perquè quan feu referència a quin és l'interlocutor que voleu que parli, no feu la pregunta pels dos, més que res perquè que també tingueu en compte els vostres companys i el ritme de torn de preguntes, d'acord? Marc Brau entra i ara anirem passant els torns per aquí passat jo amb les nostres aixecades, com anirà la cosa. Som-hi. Xavi, què tal? Marc Brau de Barça One. Hola. Bona bon tarda. Dia. Bona tarda. Has parlat de com el president t'ha fet veure també que el millor era continuar, i també del paper de l'afició. Hi haurà temps per parlar, moltes rodes de premsa per analitzar també tot el que vindrà, però m'agradaria saber què li vols dir a l'afició en aquest moment, l'afició que t'ha recolzat, l'afició que ha estat al teu costat, que sempre l'has destacat, que ha tingut un paper fonamental també en aquest any pel més difícil amb el trasllat a Montjuïc, també amb el futur que ha de venir per davant. M'agradaria saber què els hi vols dir a aquesta afició que, tot i que aquesta temporada doncs, segurament no es poden aconseguir els objectius, han estat al teu costat. Gràcies. Sí, crec que és un punt dels que he dit. Evidentment, la confiança que jo també li he mostrat al president, aquestes ganes i il·lusió que nosaltres també tenim com a staff per continuar, crec que ha sigut mútua. No? La confiança amb Deco, insisteixo, que és total. Crec que tenim una sintonia molt bona amb l'àrea esportiva i, evidentment, l'afició. Moltes vegades doncs, vaig pel carrer i l'afició m'anima, em coregen a l'estadi, la gent que ha vingut a Montjuïc. També això et fa recapacitar una mica la decisió que vaig prendre el mes de gener. No? Penso que molta gent m'ha fet veure, jugadors també, m'han fet veure doncs, que aquest projecte no està acabat, sinó que ha de tenir una continuïtat, i sobretot l'afició. L'afició, agrair-li doncs, aquest recolzament, aquesta estima que em donen pel carrer, a l'estadi, i tant de bo. Aquest any els hem generat una il·lusió molt gran, que s'ha esvaït, per desgràcia nostra, per detalls, en quatre dies, i ha sigut una pena. Penso que si assolim aquests detalls o corregim aquests detalls i l'any que ve doncs, amb tota la il·lusió del món, penso que estem molt a prop d'aconseguir grans èxits, no? I així ho penso, i per això aquesta decisió i aquest canvi de rumb, però sobretot moltes gràcies a l'afició per tot el que m'han recolzat. Pues bien, como hemos escuchado, que Xavi antes se iba por el bien del club y por la afición, y ahora lo mismo, que se queda por el bien del club y por la afición. Ya sigamos con el temazo principal, ya es oficial, brutal noticia, el Barça acaba de cerrar por sorpresa sus primeros 2 fichajazos. El club fulmina al preparador físico Iván Torres y cierra el fichaje de Julio Tous y su segundo Raúl Martínez. Vamos a por ello. Pues el primer esfuerzo será el preparador físico Julio Tous y su segundo, que se ganó un nombre reputado en su oficio gracias al excelente rendimiento que dio en el Chelsea de Antonio Conte, donde la preparación física era un valor innegociable,
Tous discípulo, el mítico Paco Cerullo, llega para coordinar el área global de la preparación física, con especial incidencia el trabajo de fuerza, donde es un especialista a nivel mundial. Pues bien, sin lugar a dudas, es una brutal noticia cambiar los preparadores físicos, porque como sabemos, uno de los grandes problemas de nuestro querido Barça fue las lesiones en la temporada pasada y también en esta, donde grandes jugadores de la plantilla han perdido partidos cruciales por culpa de las lesiones. Esta ha sido mi grandísima noticia de hoy, amigos culés. No os olvidéis suscribirse a mi canal, que no os cuesta nada. Pulsar un like, como siempre. Y dejarme comentarios para cambiar opiniones. Muchas gracias. Forza Barça por siempre. Vamos a levantar esto. Y nos vemos muy pronto en mi próximo vídeo. ¡Vamos!